Així és el grup MES ha registrat avui matí al Parlament un escrit on sol·licita que la Cambra Autonòmica enviï a la Fiscalia Anticorrupció la declaració íntegra de l'extresorer del Partit Popular, Luis Bárcenas, que va efectuar ahir des de la presó del Soto del Real mitjançant una videoconferència. I aquesta no és l'única conseqüència, no és l'única reacció. El Partit Socialista també ha sol·licitat avui la compareixença del president del govern, José Ramón Bauzá, davant el Parlament per donar explicacions sobre les declaracions de Bárcenas. De moment, el Partit Popular ja ha anunciat que s'oposa a aquesta compareixença. A més, les declaracions que va efectuar ahir Bárcenas afirmaven que diversos empresaris van pagar la reforma de la seu del Partit Popular a Palma. Unes declaracions per les quals els grups de l'oposició diuen que queda demostrat el finançament il·legal del Partit Popular, mentre els populars ho neguen i apunten que les donacions no eren finalistes i, per tant, legals. Pensant que de la declaració que va fer el senyor Bárcenas hi ha molt de temes, algun de caràcter nacional, que la Fiscalia ja ho trobarà com ho tingui que treballar, però el tema concret de la seu, pensant que és de la seu del Partit Popular de les Illes Balears, pensant que és de l'àmbit autonòmic, per això pensant que és una prova que ha de tenir en compte si ho està estudiant o si considera que s'ho ha d'estudiar en un futur. Bauzá presume sempre de ser el líder de la transparència. Nosotros le damos la oportunidad de que explique qué es lo que sucede con la financiación de la construcción de la sede del Partido Popular. Él tiene esa oportunidad única de venir al Pleno del Parlamento y poderlo explicar. No creo que al señor Bauzá, que en aquellos momentos no tenía ninguna responsabilidad dentro de la presidencia del partido, se le tenga que pedir la comparecencia. Ya me parece rizar el rizo de la oposición e intentar implicar al presidente Bauzá en algo que no tiene nada que ver. Era el moment en què el Parlament connectava amb la presó de Soto del Real. Quan passava un minut de l'una del migdia, a les pantalles de la Sala Verda apareixia Luis Bárcenas, vestit de forma impecable i amb actitud tranquil·la. Abans havia fet cua per accedir a la sala de videoconferències del centre penitenciari, on hi ha molts de presos que declaren a distància. Començava una compareixença en la qual Bárcenas va explicar que quan el PP Balear va comprar la seva seu, es varen demanar aportacions a diversos empresaris. Entre esos empresarios, pues había un empresario, creo que pontevedrés, que se llamaba Antonio Pinal, que colaboró, entre otros empresarios, en echar una mano para comprar esa sede. L'estresorer del PP va dir que desconeix si a les seus autonòmiques hi ha comptes bé, però sí va parlar de pràctiques habituals. Lo que no podemos es ser cínicos y intentar o pretender desconocer lo que es una realidad evidente, y es que las campañas electorales no se financian exclusivamente con los recursos propios. No sé el nivel, porque le veo a sentir a usted el nivel de representación que tienen ustedes en Baleares, desconozco su formación política, pero sé de lo que estoy hablando. El moment en què es va endurir l'actitud de Bárcenas va ser en parlar dels comptes de Suïssa. Lo que tiene que hacer el ministro de Justicia es, si el señor Bárcenas se ha apropiado de dinero del Partido Popular, como usted está diciendo, lo que tiene que hacer es poner una querella contra el señor Bárcenas y el Partido Popular por apropiación indebida. El grup socialista va dir a Bárcenas que agraïa que hagués col·laborat amb la comissió d'investigació sobre Son Espases i recordava que persones que estan en millor situació processal que ell no ho han fet.